m'interessen les dues coses, però cap al futur, no sé, estic més interessada en els negocis. Jo crec que màrqueting més. Negocios. Negocis. Negocis. Jo crec que màrqueting. Jo negocis. Negocis. Sí. Negocis. No ho sé encara. Ho hauré de veure. Negocis. Xinès. Bueno, jo volia fer alemany, però em van dir que si ja tenia una mica de nivell no podia. Llavors vaig dir, bueno, doncs xinès, perquè tots eren difícils, llavors vaig dir, bueno, és igual, no? Crec que francès per no perdre'l. I jo alemany per aprendre un nou idioma. Jo alemany perquè tinc família alemanya i m'agrada. Jo faré el francès perquè ja vaig començar a la meva antiga escola a fer francès i crec que puc seguir millorant el meu nivell. Alemany. Jo també alemany. Jo també alemany. Jo ara. Francés, y porque ya he hecho francés anteriormente y porque considero que es una lengua que tiene más globalidad que otras. Jo xinès, perquè, bueno, en certa manera el meu pare m'ha obligat, però bueno. Jo alemany perquè volia començar per un idioma que tinguessi lletres i no com símbols. Més fàcil, no? Jo alemany més que res perquè tinc família alemanya i la meva àvia m'hi va volgut ensenyar alemany, per tant he trobat l'oportunitat ara. Jo faré alemany perquè tinc un interès per saber aquesta llengua i poder-lo parlar millor. Jo faré francès perquè ja vaig fer-lo a l'ESO i se'm dona bé. Alemany ja vaig fer el segon d'ESO i em va agradar i repeteixo. En algun lloc on aprengués anglès, als Estats Units. Sí. Me gustaría irme a París, porque la universidad donde es el intercambio tiene un montón de prestigio y porque es una ciudad que siempre he querido visitar y es una buena oportunidad. A Alemanya, a Itàlia, no sé. A mi m'agradaria anar als Estats Units. Jo crec que més per Dinamarca. Jo Alemanya mateix, per exemple. Per Europa, suposo. Itàlia o Alemanya? Per què? No ho sé. M'agrada. Jo Anglaterra. A mi m'agradaria anar als Estats Units, però... A mi potser a Suïssa, però no ho tinc clar. Estiu UPF. Estiu UPF. Esti UPF. Sí. Esti. Esti UPF. Esti UPF. Estiu UPF. Esti UPF. Esti UPF, no? Sí. Esti UPF. Esti UPF serà? Una mica de tot. Nerviosa. Nerviosa, molt. Nerviosa, molt nerviosa. Nerviosa. Jo igual. Emocionats. Amb ganes. Una mica nerviós, però amb ganes. Emocionado. Bastant nerviosa, la veritat. Sí. Però amb ganes de començar, eh? Sí. Bueno, una mica nerviosa. Nerviosa. Català. Esti. Esti UPF. Esti UPF. M'he quedat sola. Escola Superior de Comerç Internacional.
Ah, o sea que... És TUPF, serà? Soc la màquina, tio. No sé per què estic nerviós, soc la màquina.